Aquest cap de setmana hem anat a Budapest amb la Juliana. I vam arribar divendres al matí i vam tornar ahir al vespre. Teníem moltíssimes expectatives en Budapest, ens van pintar com que era la millor ciutat d'Europa, etc, etc, però la veritat és que ens vam emportar algunes sorpreses. Una miqueta d'història. Hongria, a diferència del que molta gent creu i del que he estat dient tot el viatge, menys avui, que és quan m'he posat a fer la secció, no és un país d'Europa de l'Est, sinó que és un país de l'Europa central. De fet, es veu que s'ofenen molt allà, els hongaresos, si els dius que viuen a un país d'Europa de l'Est. Fa frontera amb molts països, estic parlant d'Eslovàquia, Romania, Ucraïna, Sèrbia, Croàcia, Eslovènia i Àustria, i nosaltres vam volar a Budapest, que és la capital, que és una ciutat, en recordeu-vos d'això després, com diu Carles Porta, dividida, atenció, pel riu Danubi. El vol, normalet, 2 hores, fàcil. El primer que vam fer en arribar, perquè vam aterrar sobre les 11:30, va ser fer un brunch. Mireu quin brunch ens van fer. Jo vaig demanar unes tortites d'Oreo, que llueixen bastant bones, la veritat, fan bastanta bona pinta si esteu veient el videopodcast de Spotify. Són bàsicament 3 tortites mullades. Deia que portava mascarpone, jo encara no el vaig notar, però estan banyades amb una miqueta de salsa Oreo i la Juliana va optar per unes torradetes amb aguacate, ous potxers i salmó. Estava tot absolutament terrorífic. Després d'això, la Juliana va haver de fer programa en directe. Aquí la tenim a ella fent programa enmig del carrer pel que no surti de Catalunya Ràdio. Es veu que l'únic que es va sentir en aquella secció i a les seves aportacions eren les motos que passaven pel costat. Ai. Ens sap molt de greu, però això és el behind the scenes, així és com vam haver de gravar. I allà, ja just després de fer el brunch i just després de fer doncs, la tertúlia pel que no surti, vam tenir la primera decepció amb la ciutat. Perquè és una ciutat realment que és que no saps si ets a Àustria, a Polònia, a la República Txeca, llueix tot una miqueta igual, la veritat. O sigui, una ciutat bastant destruïda, em sap molt de greu, que es nota com la pobresa, es nota que ha estat un imperi, es nota que hi ha hagut una guerra, es nota que la gent ho ha passat malament allà. Tot i així, va sorprenent amb els dies. La nostra idea. Nosaltres anàvem amb una idea molt clara per aquest viatge, que era passar-nos-ho molt bé cada nit i sortir molt de festa, perquè, clar, nosaltres vam penjar una mica d'Instastories i tots els nois ens deien, nois i noies, vull dir, seguidors, ens deien, sortiu de festa perquè allà la festa és increïble, sortiu, sortiu, sortiu. Aleshores, nosaltres anàvem amb la idea d'anar a fer una mica de còctels a la nit i sortir de festa, però allò que aterres i vas amb les maletes i vas com supercansat, llavors vam arribar a l'hotel a les 3 de la tarda. I què vam fer? Una migdiada. Una migdiada bastant més llarga del que tocava. I a les 8... Ai, a les 6, perdoneu. 6 de la tarda vam dir... I si anem a prendre alguna cosa? Som-hi! I vam acabar, ni més ni menys, que la que tothom deia que era la cafeteria més bonica del món, que es deia New York Cafe. Aquí tenim un vídeo, si l'esteu veient, llueix 100% aristocràtica. La Juliana no parava de dir que això és Budapest en essència. És una cafeteria que, si esteu veient en el YouTube o el videopodcast de Spotify, veureu que és superclàssica, superelegant, enorme, uns sostres altíssims. Per mi estava al Buckingham Palace, prenent un cafè, i a més feien música en directe, tant de piano com de violí. Ara, plena no lo següent, era una cosa, o sigui, vam estar fent cua durant 40 minuts, em sembla. Bueno, potser exagero. 20 minuts. Teníem molta gana perquè no havíem dinat, penseu que havíem fet el brunch a les 12 del migdia, llavors vam dir, bueno, anem a veure una miqueta què tenen aquesta gent i comencem amb aquests ous amb salsa holandesa. Que la veritat és que la foto llueixen terribles, la cara de la Juliana dona moltes pistes de com estava aquell plat, però era una cosa molt senzilleta, una mica de torrada, un ou potxer, patates d'aquestes cruixents i la salsa holandesa. Molt bona. Què passa? 6:30 i les noies tenien gana. Vam dir, i si sopem a les 6:30? Doncs ens vam fotre això. Un plat de pasta cadascuna. Jo plat d'arrabiata, un plat de tomàquet picant, i la Juliana em sembla que era una miqueta de carbonara, pot ser, amb molts bolets, no ho sé. Ens va agradar moltíssim, llavors, això no ho expliqueu a ningú, però ens vam aixecar, ningú ens atenia. On s'ha de pagar? On s'ha de pagar? Vam dir, i si sortim com qui no vol la cosa? Vam sortir, ningú ens va seguir, i tot allò ens va sortir gratis, la qual cosa ens va animar a fer el primer còctel.
aquesta era la vibra, l'Oftis. Nosaltres anàvem així pels carrers de Budapest en plan... Avui sortim de festa, avui ens emborratxem, avui som les noies més guapes de tot Budapest. Però la veritat és que res més lluny de la realitat. És superdifícil trobar un sol lloc a Budapest on facin bons còctels. Allà hi ha una cosa que es diu ruin bars, que, segons jo, són com llocs antics, abandonats, i bastant destrossats probablement per la guerra, però nosaltres l'únic que volíem era un bon gimlet, que és un còctel de noia pija, que és com un gin lemon, però una miqueta més petit i amb un, bueno, i amb un got més elegant, bàsicament. Aleshores, vam anar a un lloc anomenat Black Swan, que us el recomano molt si aneu a Budapest, que és una cocteleria. Molt cocteleria, com de Barcelona, així fos que tal, i ens en van fer un de bastant bo ara. No pujava. Allà els còctels no pugen gens, per mi que no porten alcohol. Llavors, en van fer dos, cosa que jo no faig mai dels mais. Jo amb una ja vaig, bueno, borratxíssima. 7 de la tarda, diem. Què fem? Perquè no podem anar a dormir a les 7 de la tarda. Anem a un altre lloc i vam acabar al barri jueu, que és un dels barris on hi ha com més ambient per la nit, on hi ha més joves i on hi ha més ruin bars. I vam anar a un d'aquells ruin bars, però passa una cosa també a Budapest, o com a mínim ens ha passat a nosaltres, que és que hi ha com una barrera lingüística i allà l'anglès, la veritat és que t'entens molt, molt, molt poc. Llavors vam intentar demanar un gin lemon i jo per mi que ens van fer un gin tònic. I a mi la tònica la detesto. 2 glops i cap a casa. Total, 9:30, al llit. Primer dia superat. Dia 2 del viatge, dissabte. Primer de tot, evidentment, havíem de provar el bufet de l'hotel, perquè tot això vam anar amb una agència que es diu Flappin. Això no és promo ni res d'això, eh? Però Flappin és com una agència que t'organitza viatges i t'organitza ell l'hotel i tal. I la veritat és que ens va posar un hotel bastant ben parit. Mireu com era el bufet d'aquest hotel. Mireu, estava bastant complet, era enorme, semblava que hi hagués overbooking. I jo, evidentment, com a primer dia i com a persona amant dels bufets i de tot lo fregit per esmorzar, vaig menjar 2 ous amb bacon i patates. Molt bé. Bastant bo, la veritat. Llavors, aquell matí era un matí de turisme, s'ha de fer història i s'ha de visitar bé aquesta ciutat, ja que el que havíem vist era, bueno, no lleig, però no havia sorprès gens. Bueno. Llavors va ser quan vaig descobrir que Budapest, atenció... Potser ja ho sabíeu, eh? Però estic segura que algun oient no. Budapest, en realitat, són 2 antigues ciutats separades pel riu Danubi, com he dit al principi, que he dit, recordeu-vos d'això. Vale. Abans hi havia Buda i hi havia Pest. Eren 2 ciutats separades, sí, separades, doncs sí, pel riu Danubi. A la riba occidental tenim Buda, a l'oriental tenim Pest, i es van unificar al 1873. Llavors nosaltres teníem l'hotel a la zona de Pest, que és com la zona més extensa, és la zona més poblada, i dissabte vam dir, això és clarament lleig, anem a la zona de Buda, que és una miqueta més verda, una miqueta més clàssica. I així va ser. Per passar d'una banda a l'altra s'ha de travessar un pont preciós, que es diu el pont de les cadenes. L'estem veient ara mateix en vídeo. És un pont així com superimperial, supergran. El primer que veus són 2 grans lleons a banda i banda del pont. A mi què em va recordar? Doncs el pont de Brooklyn, una mica. S'ha de viatjar, s'ha de fer món, nois? Clarament era diferent, aquest és molt més europeu i molt més imperial, no? Però l'estil és una miqueta així. És un dels símbols més importants de la capital d'Hongria i un cop arribes a Buda, el més normal és que vagis a visitar el castell de Buda, que és una cosa preciosa. Això és el que vam fer nosaltres, tenim per aquí 2 fotos. És un castell d'estil modernista perfecte, ara, el típic que has de fer així per moure't i que vaig estar, això no exagero, vale? 25 minuts... per agafar una cold water, still cold water. 25 minuts, terrible, terrible, terrible. Heu d'anar-hi un dia amb molta paciència i sobretot amb calçat còmode, que jo anava amb els meus taconets i em vaig torçar el peu, no vull explicar ni quantes vegades. Evidentment, aquell dia havíem de provar algun plat típic d'allà i nosaltres ens vam decantar per la sopa de goulash de vedella. Yes. Evidentment estem a Hongria i havia de provar la sopa típica, que és sopa de goulash de ternera. Fa molt bona pinta i crec que m'encantarà. Bon profit. Provant. És freda, gelada, quin molt fàstic. Bueno. And it's not even that good. Una decepció profunda. No t'agrada gens?
Com veieu, a mi personalment la sopa de goulash de vedella no em va fer cap èxit, a la Juliana encara li va fer menys èxit. És una sopa que en principi hauria d'estar bullint, que és com de tomàquet, i que a mesura doncs, que vas fent cullerades et trobes la vedella, trossos de patata... A mi no em va funcionar gens. Jo crec que com el caldo i l'escudella nostra, res. Però clar, estic bastant ben acostumada. Ara us vaig donar una dada curiosa, que a mi em sembla genial. Nosaltres, al nostre viatge de Budapest, estàvem tota l'estona buscant vapers. Vapers dels típics, bueno, doncs allò que tu vas fumant, no? Ah, sí. Però tu buscaves a tot arreu, i no hi ha tancs, i no hi ha tancs, i només trobes delis, i només trobes supers. Que raro. Vèiem cap al carrer, la gent fumava com molt, tant cigarrets com vapers, però érem de debò incapaces de trobar el lloc on venien tant cigarrets com vapers. I només veiem senyores que feien la típica venda ambulant, que clar, millor em donava un mal rotllo increïble. Llavors, allà quan vam anar a dinar, jo vaig veure que el cambrer fumava vaper. I li vaig dir, perdona, on has comprat aquest vaper? Perquè jo em vull. I em diu, el vaper, per començar, no es ven aquí, és completament il·legal. A Hongria està il·legalitzada la venda de vapers, però si vols comprar cigarrets, has d'anar a un dels llocs que fora posa 18. La dada curiosa és... que a Hongria està prohibit que els estancs siguin llocs visibles. Oh! Quan vam veure un lloc amb el 18, vam entrar i sense voler vaig deixar la porta oberta. El senyor uns crits. Close the door, close the door, close the door! I jo, bueno, què passa? És que em segresta aquí seguríssim. Entro, un estanc de lo més normal del món mundial. Hi, I would like a vapor. Vaig pensar, m'ha enganyat el cambrer i 100%. I em diu, no, no vapor. I jo, why? Jo pensant, és perquè sóc una noia i sóc turista, li vaig ensenyar el DNI. No, no, we don't have vapor. Què vols? Vaig demanar un paquet d'una marca de cigarros. Següent dada curiosa, que els paquets de cigarros d'Hongria no pot haver la marca dels cigarros. Si, per exemple, et demanes Camel, estarà escrit en Arial 12 Camel, però no hi haurà el símbol de Camel, el color groc o blau de Camel. A mi em va semblar de lo més interessant del món. Per tant, aquest és el Fidel Story Time. No demaneu cigarros perquè és una puta merda fumar, però si ho demaneu no us sorprengueu si quan demaneu Camel està escrit en Arial 12 perquè es veu que està prohibidíssim, que allà fumen com camioneros, que es diria, i aquesta és l'única política que han trobat per intentar aturar-ho. A la nit, ja, seguim per la nit de dissabte. Vam fer la cosa més turística del món, que és agafar un ferri i recórrer tot el riu Danubi, una activitat recomanadíssima. Esteu veient ara el vídeo, vèiem al Parlament una cosa espectacular i realment preciosa, i el que vam fer va seure a les butaquetes i fer dos còctels més absolutament terrorífics. Vam fer dos gin tònics, com veieu, no aprenc dels meus errors, que tampoc ens vam acabar, però ens ho vam passar genial. I ja diumenge vam dir, mira, anem a relaxar-nos una miqueta més, hem vist que som incapaces de sortir de festa, avui per què no fem una mica de spa i piscina? Sauna. 45-50 degrees. Això per la pell, nena? Quin Kardashian. Jo sóc feliç. Vam anar a fer una sauna. Molt petita, aquesta. Estem a 10 graus. Però és que és molt petita. Estàvem a 10 graus perquè no ens l'havien encès encara. I quan ens van encendre la sauna i ens van posar per fi els 40 graus, treu el vídeo, que ara fem coses molt rares en aquest vídeo, gràcies Gerard. Quan ens van posar per fi els 60 graus que pertocaven a la sauna, entra una puta parella, super enamorada, tocant-se i abraçant-se, que quasi els faltava follar. Ens van fer fora de la sauna. Gairebé els denuncio, de debò, m'enamoro molt. Ai, m'enamoro. M'alegro molt per l'amor d'aquell parell, però clar, jo tenia dret a estar amb la meva amiga criticant i fent lo que fos allà dins. En sí, fi. Sí. I ja l'últim que vam fer va ser una miqueta de visita al Parlament, que nosaltres, tot el viatge, creient que això era la casa de la Sicília Emperadriu. Tota l'estona ho estàvem dient. Allà va viure la Sissi, la Sissi, la Sissi. És el puto Parlament. És el puto Parlament. Super recomanat perquè és molt bonic. Resum. Budapest, ciutat que no és gens recomanada. Jo és com... Saps quan veus una casa molt lletja, molt lletja, molt lletja, en un poble molt lleig, molt lleig, molt lleig? Que penses, si m'ho regalen, vale, però en la vida ho compraria? Budapest és aquesta mena de viatge. Si t'ho regalen, genial, però mai de la vida ho posis entre els teus destins. Jo no ho recomano, tot és molt més car del que la gent pensa, i només us donaré una dada curiosa, que és que allà tenen una altra moneda anomenada florí, i 500 florins hongaresos equivalen a
1,28 euros. Oh! I jo anava amb el meu bitllet de 500 pensant que amb allò em podria pagar un menú. Només us diré això. Lofties, si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos a través del videopodcast de Spotify o al TikTok i Instagram d'Eva.